En aquest web de l'associació Conèixer Història resseguim prop de 100 espais de memòria del segle XX a Barcelona. Les fotografies, en blanc i negre, es combinen amb les actuals, en total 250, instantànies amb la informació de cada lloc per fer conscient la ciutadania i, sobretot els més joves, del valor i la significació del sistema democràtic en què vivim. Ensenyar els espais de la ciutat on la democràcia va ser atacada, va ser defensada i va ser reivindicada altra vegada. Aleshores, d'aquesta manera confiem que es valori els esforços que s'han abocat a aconseguir l'actual democràcia. I des d'aquest mateix web podem descarregar-nos l'aplicació mòbil que elabora l'Ajuntament amb l'entitat de divulgació històrica, útil per a guiar-nos amb un geolocalitzador cap als destins del passat, als 10 districtes. De quins estem parlant? Per exemple, espais de Segona República, trobem al barri de Sant Andreu la Casa Bloc, que va ser un edifici fomentat per la Generalitat Republicana en benefici de les classes obreres. Si parlem doncs, de Guerra Civil, trobem innombrables espais, sobretot per Ciutat Vella, on hi van haver-hi combats, com pot ser la mateixa plaça Catalunya, espais de bombardeig a la plaça Sant Felip Neri. Si parlem de franquisme, doncs evidentment cal destacar els espais de repressió de la dictadura, com a més destacats doncs, podríem dir la presó Model. Va ser dissenyada per uns 800 reclusos i en època franquista van arribar-hi a haver-n'hi més de 18.000. Si passem a l'època de la transició, també trobem espais com pot ser el mateix Passeig de Sant Joan o el Llapis, la cruïlla diagonal amb Passeig de Gràcia, on va ser escenari de diverses manifestacions al carrer demanant l'amnistia, l'Estatut d'Autonomia. A memòriabcn.cat, a més, disposeu de la informació de la ruta sobre el terreny. La tasca de localització i catalogació d'aquests espais ha comptat també amb l'assessorament científic de professors i investigadors de la Universitat de Barcelona.